Manuel i la seva família van perdre sa casa fa 3 anys. Treballava en la construcció fins que es va quedar sense faena i no va poder fer front a la hipoteca. Vengo a ver si me ayudan, porque yo estoy viviendo en casas que me están dejando. Avui s'ha obert el termini per a sol·licitar una de les 28 vivendes de nova construcció que ha cedit una promotora de la localitat. Durant el matí s'han arreplegat més de 50 sol·licituds. A les 8 hem arribat i ja n'hi havia gent, inclús n'hi havia gent que m'ha dit que ha estat abans de les 8 del matí esperant, perquè clar, n'hi ha molta gent que té molta necessitat en aquests moments. El contracte d'estos pisos, que tenen entre 70 i 120 metres quadrats, és de 2 anys prorrogables. Els inquilins hauran de pagar una quantitat simbòlica entre 50 i 60 euros al mes. De pagar 400 y pico, lo que cobro yo, a quedarme sin dinero para poder minchar, sería la base principal. Claro, que un poco de esperanza. Eso sería como si me fuese a tocar la lotería. Els requisits per a optar a una d'aquestes vivendes és haver perdut la casa a partir de 2010 i estar empadronat a Carlet. Els diners que es paguen mensualment es destinaran al manteniment de la finca i també per a fins solidaris a la localitat.